Ens enlairem a primera hora del matí des del vell mig del Parc Natural de la Zona Volcànica, entre el volcà Croscat, la Fageda d'en Jordà i el volcà Santa Margarida. La durada és d'una hora a una hora i mitja, un temps agradable que aprofitem per contemplar el paisatge i brindar amb cava acompanyat de la coca de Llardons d'Olot. Som Vol de Coloms i des de 1992 organitzem viatges en globus a la Garrotxa, una manera ben original d'oferir una perspectiva diferent de la nostra comarca. Volem durant tot l'any, tant caps de setmana com entre setmana, però els que escullen fer-ho de dilluns a divendres els oferim una nit d'allotjament sense cost afegit. Alguns dels nostres globus estan adaptats per tal de facilitar l'accés a persones grans o amb mobilitat reduïda. Un cop acabat el viatge, a les instal·lacions de Vol de Coloms ens espera un esmorzar dinar de pagès, de pa amb tomàquet, embotit de la Garrotxa i fesols de Santa Pau amb botifarra. Un viatge en globus pot ser també un molt bon regal. Esperem estar a l'alçada de les vostres expectatives. La resta està en mans del vent.